Tens raó. Aquest davantall és el teu pare. Li vas regalar tu? Quina memòria. Quin regal més estúpid. Pràctic. Estúpid. Te'l vas regalar tu mateixa. M'agrada més que el meu. Ah, que te'l vaig regalar jo. Mira quins llenguados. Llenguados. O sigui, el peix més avorrit. Et truco des de més de 1.000 quilòmetres per dir-te que demà seré aquí, que en 2 dies has de marxar. I és això el que prepares. Una simple avorrida amanida i uns llenguados. Ben avorrits, també. Però ja m'ho imagino, tots avorrits. I aquí a la taula i esperant. I amanida i llenguado. Molt bé. Et deixes la guarnició? De què? El llenguado. Què? Patates bullides. Petites, rodones. Què t'he fet? Són tan bones. Què t'he fet? Mira, saps el que passa? Jo sé el que passa. Mira, el que passa és que tinc pressa, ja està, és això, que tinc pressa. Ja està, trigaràs molt en fer el sopar o el dinar o trigaràs molt o què? A més, el pare no hauria de ser aquí o també tancarà la botiga més tard per estar el menys temps possible amb mi. Què hi penses? Que és un bon menú per no engreixar. Del pare, que què hi penses del pare? I tu? Doncs que hauria de ser aquí. Mira, no li agrada cuinar i tot ho fa malbé. I a tu per què t'agrada? És un do. És una merda. Una herència. Perduda, perduda. És que no et suporto. Una herència perduda. Jo no l'he rebut, aquesta herència. No l'he volgut aprendre. No es pot aprendre, en el fons. Per tant, la teva herència acaba amb tu. Són tan petites les patates. Acaba amb tu. Costen tant de pelar. I no t'he fallat com tu penses. Crec que arriba el pare. No t'he fallat. No sents el soroll de les passes a l'escala? No et quedaràs bé. No notes el soroll de les claus al pany de la porta? Absolutament res. I el seu perfum? Estàs sola. Ves a saludar-lo. I no és culpa meva.